La Caseta de Capellans és el darrer reducte d'una comuna que té 700 anys. És el que resta del braç del comú amb aprofitament veïnal. El darrer espai que segueix així com es va escripturar el 1929, quan es va comprar per part de l'Ajuntament en nom del poble. Hem de conservar Capellans i garantir-ne l'ús comunal. I això passa per un reglament consensuat i més rigor en la gestió. Per desgràcia, som conscients que sempre han mirat cap a una altra banda i al mateix temps l'han volgut privatitzar. No han pogut i no han de poder. De Muro volen recuperar la memòria dels trencadors de marès a partir de les praderes de Sant Antoni. En el poble tenim més d'un centenar de praderes. És un ofici d'aquells que han marcat la personalitat del poble. I tenim 3 praderes emblemàtiques: la pradera de Sant Morell, la plaça de Toros i la pradera de Sant Antoni. Pensam que ha de ser l'orgull del poble, un centre d'interpretació de l'ofici i un espai verd que puguem disfrutar tots. I ens hi posarem des del primer minut. I obrirem les portes de la plaça de Toros. Circular per dins Muro no és fàcil. Durant aquests 4 anys hem anat fent propostes de canvis circulatoris, però som conscients que allò que és molt necessari és fer un estudi integral de circulació per tot el municipi, que inclogui, a més, lloc per aparcar. I també conscienciar tothom perquè ens moguem pel poble sense usar tantes cotxes si no és necessari. En 2 anys, amb el teu consell i les teves propostes, el posarem en marxa, perquè amb tu som més. 1, 2, 3, plaqueta. Venga, placa 2 milions. Ahora sí que hay que hacerla, de Sí, hay verdad. que hacerla. Ah, sí. Sí.